Ei, nois, avui ve el president Obama a fer-nos una visita abans de les eleccions. Hola, nois! Mira'l! És ell! El president dels Estats Units és afroamericà? Hòstia! Steve Nash, jugador canadenc dels Lakers. És l'únic canadenc famós a part de Michael J. Fox, Celine Dion, Pamela Anderson, Jim Carrey, Leonard Cohen, Bryan Adams... Bé, doncs al final sí que hi ha bastants canadencs famosos. Nois, si demà guanyo les eleccions, prometo lluitar contra la crisi... Crisi? Crisi? Què és això de crisi? Què diu? Crisi són uns cereals. No en teniu ni idea. Són aquells que fan amb xocolata, els Choco Crisi. Au! No! Crisi és quan... com quan perds molts partits. Crisi som nosaltres! Nois! Generaré llocs de treball per reduir l'atur! Atur? Si s'inventa paraules, no el votarà ningú! Aquests paios en quin món viuen? No en tenen res! President, deixi'm ajudar-lo. President? Gràcies. A veure, si em feu MVP del país, faré que cap ciutadà estigui a la banqueta. I si surten dolents els Choco Crisis, se'ls menjaran els bancs, i no els ciutadans. Yeah! Molt bé, molt bé! Yeah! Claríssim! Guanyar-se els jugadors de la NBA segur que li donen molts vots entre els afroamericans. Afroamericans? Què és això?